Tu 2. Ah, bueno, sí, grabo com. Marcamos el 1. El de valors superiors, com ho has programat? Voy per if, valor superior, o sigui if major a 3. Hòstia, l'he ficat al 2 o al 3? Crec que l'he ficat al 2. Mayor que 2. No, major que 3, això, dic aquí.